Aquesta Setmana Santa no només s'ha celebrat la resurrecció de Jesucrist, sinó que també ho ha fet un dels personatges més emblemàtics de la història de Banyoles. Aquest dissabte, Francesc Darder ha reaparegut en l'actualitat per fer un viatge enrere en el temps i descobrir tot el que amaga el Museu Darder als seus visitants. El moment històric de la visita se situava en els dies previs de la inauguració del Museu Darder, quan encara l'estaven preparant. De fet, el personatge del senyor Darder es va mostrar atabalat per la feinada i perdut, ja que malgrat que és un personatge del passat, desconeixia tota l'evolució que ha viscut la humanitat fins a dia d'avui, i així ho mostrava als seus acompanyants amb toc humorístic. Començo la visita fora perquè és que tot ha canviat molt, sabeu? I entrar sol doncs, fa com cosa, eh? Prefereixo entrar amb més visitants i explicar-los, em sento més acompanyat, explicar-los una mica els grans canvis que veuran i tot plegat. Al llarg d'una hora i mitja, el protagonista els va fer una ruta per la creació del seu projecte, pels espais dins del museu i quines històries amaguen alguns dels objectes, no sense abans contextualitzar la seva vida i presentar-se a les diverses famílies. És que guaiteu, home, hi ha animals dissecants que he fet jo mateix, d'altres que s'han comprat, sobretot els explico anècdotes, que segurament molts coneixem els animals que hi ha aquí, molts coneixem els grans trets del personatge, però segurament no coneixem les historietes que l'han anat acompanyant al llarg de la seva vida. Era un emprenedor pel seu temps, jo crec, i d'anècdotes per explicar en té moltes, de molt divertides i curioses, per tant, jo crec que és una visita més que interessant. L'activitat Anem al Museu amb el senyor Darder va permetre que tant petits com grans experimentessin i veiessin tant la part material exposada al mateix centre com la història que l'envolta d'una manera més personal i propera.